Des de fa 18 anys, Caves Montferran s'engalana especialment per l'ocasió, il·lumina i guarneix els racons del seu jardí i obre les portes de les seves instal·lacions durant una nit d'estiu, que ja ha esdevingut un acte ineludible a l'agenda cultural de Blanes. Es tracta d'oferir el tradicional concert que durant els primers anys es va allotjar a l'interior de les caves dedicat a la música clàssica i que darrerament s'ha obert al seu exterior i ha derivat a ritmes de swing i jazz. Amb el pas dels anys, doncs, aquest esdeveniment organitzat per Caves Montferran i l'Ajuntament ha passat a ser una de les activitats més apreciades i esperades, que a més serveix per donar el tret de sortida a la temporada cultural estival de Blanes. Doncs sí, quan arribem a Caves Montferran vol dir que ja comença l'estiu culturalment parlant, és l'inici de totes les activitats culturals que es fan al llarg de tot l'estiu a Blanes i com no, és un acte excepcional en què tots els blanencs i blanenques l'esperen any rere any. En la mateixa línia s'ha pronunciat el director de Caves Montferran durant la benvinguda que ha donat a tots els assistents poc abans que comencés el concert. A banda de poder participar d'una irrepetible vetllada musical, el concert ofereix l'oportunitat de poder gaudir del recinte de l'emblemàtica i centenària empresa blanenca, un indret que convida a fruir encara amb més intensitat una especial nit d'estiu a l'aire lliure. Sí, la veritat és que nosaltres estem molt contents per la resposta de la gent de Blanes, perquè cada any quan fem el concert s'omple de gom a gom, i això realment ens dona molta il·lusió per continuar any rere any treballant amb aquest projecte i continuar preparant la jornada aquesta per fer el concert. Per encetar el cicle estiuenc d'enguany, l'artista convidada per actuar al concert de Caves Montferran ha estat la cantant Susanna Scheiman, que des del primer instant fins al darrer ha captivat un públic disposat a passar una entretinguda vetllada de jazz i swing. Poc abans de començar la vetllada musical, Susanna Scheiman ens feia 5 cèntims del que en pocs minuts oferiria el públic assistent. A mi me gustaría que os fueseis con algo tocado en vuestro interior, que ha pasado algo hoy, que a ver, que os ha hecho pues romperos en alguna dirección, en la feliz, en la triste, ¿no? Que haya un feedback de sentimientos que se puedan comunicar. Esta es una cosa importantísima para mí, que la gente se vaya feliz, que diga, mira, pues he llorado en esta canción y hasta me he reído y que se lo pase bien, que se divierta. Al llarg del concert ha demostrat amb la seva veu plena de registres perquè s'ha guanyat figurar a l'Olimp de les grans vocalistes. La seva tasca com a cantant de la prestigiosa Barcelona Jazz Orquestra i el seu últim treball editat per Sweet Records, que ha significat també una estrena de la mà de l'Ignasi Terraza Trio, són una mostra de la capacitat que té Susanna Scheiman per oferir un jazz de repertori variat en què hi tenen cabuda diversos estils. Scheiman ha actuat acompanyada per una rítmica de 3 músics de llarga trajectòria, el conegut saxofonista Toni Solà, el pianista Xavier Algans i el contrabaixista Thomas Warburton. Pel que fa al repertori de la vetllada, ha fet un repàs per diferents estils musicals, des de la popular peça de jazz estàndard All of Me fins al clàssic Bésame Mucho, passant per diverses peces prou conegudes com ara I've Got You Under My Skin, amb un fragment de la qual els deixem com a mostra d'aquesta màgica nit d'estiu. Part of me, 'cause I've got you under my skin. I've tried so hard not to give in. I think to myself this affair never will go so well. That why should I try to resist, darling? I know so well that I've got you under my skin. I'd sacrifice anything for which my divorce ain't. Part of our warning voice that's coming tonight, repeating, repeating, repeating my ears. Don't you know you're a fool, you never can win. Pick up your mentality, make up your reality. But each time I do, your body makes me stop before I begin, 'cause I've got you under my skin. I've got you under my skin.
Have you near in spite of one advice that's coming tonight? Repeat, repeat.